Firó ha coincidit amb el mercat setmanal i tot i que no hi ha hagut tantes paradetes com a la Fira Pagesa que se va celebrar ahir, avui ha estat el dia perfecte per visitar la fira tranquil·lament. Jo dilluns sempre faig una volteta. Avui me feia ganes venir, no feia tant de calor i he vingut. Els comerciants en fan un balanç positiu. Poder exposar durant 3 dies seguits sempre és bo pel calaix. Ja avui migdia ja acabam i la veritat que molt bé. Bueno, com us ha rebut molt bé. Ni pitjor que l'any passat, però mal o menys bé. No ho podem queixar. La gent tenia aguda, la venda com la venda cada any baixa un poc, però no només aquí, sinó per tot. Però bueno, anem fent. Les paradetes de productes locals han estat el millor reclam del Firó. Manacor dona així per acabades les fires i actes de l'estiu.